L'objectiu d'aquesta exposició és precisament l'eslògan, no, de la mateixa, que és trenquem estereotips. Trenquem estereotips, que són aquests estereotips socials que s'han construint, no, que ens assignen com hem d'actuar les dones i com han d'actuar els homes, i a més amb aquesta dicotomia de gènere. Nosaltres amb això volem centrar-nos també d'una manera creativa a través de la fotografia, de veure quins són aquests estereotips quan veiem una imatge que realment la trenca, com ens sentim, i una reflexió des d'aquest origen, no, que ens qüestiona i que a través del qual creiem que podem qüestionar també la violència masclista. He querido participar en este concurso porque me encanta la fotografía y porque al ver la temática lo primero que pensé fue en los cuidadores. Llevo 30 años en atención primaria y lo que he visto es que las que cuidaban eran las mujeres, cuidaban a todo el mundo. Y lo lástima es que quizá tenían a su lado una figura masculina que podía haber participado en esos cuidados, pero que se quedaba relegado, ¿no? Entonces, con los años he visto que hay cuidadores y que lo hacen muy bien, que cuidan no solamente la parte de lo que son las necesidades básicas de la persona a la que cuidan, sino que van al mínimo detalle y con mucho, mucho cariño. Vaig participar en aquesta foto que es va fer a la porta d'un quiròfan, d'un hospital, a la seva dona li estaven fent una cesària d'urgències i llavors estaven tots dos bastant nerviosos, i quan va néixer el bebè, doncs plorava molt, estava molt nerviós, i llavors al posar-lo pell com pell, doncs el bebè volia agafar-se el pit. Va ser de manera natural que el pare em va preguntar si li podia ajudar a posar-lo al pit, es va agafar el pit i el bebè es va tranquil·litzar, es va quedar relaxat. Jo vaig entrar a quiròfan, que de fet la foto la vaig fer per aquest motiu, per ensenyar-li a la dona, doncs, que el bebè estava tranquil i que estaven tots dos molt bé. La foto, doncs, jo crec que trenca amb l'esquema del rol de gènere del que un home pot i no pot fer perquè estigui bé o malament vist per la societat. La violència masclista és un greu problema a la nostra societat. De fet, l'OMS calcula que una de cada tres dones patirà en algun moment de la seva vida una agressió de violència, i és per això que la Gerència Territorial de Barcelona hem creat un grup de professionals de diferents perfils en el que intentem fer un protocol d'actuació, de detecció i de tractament en aquestes dones que han patit les agressions a la nostra ciutat. Nosaltres, com a professionals de la salut, el que busquem és fer la prevenció de la violència masclista, detectar-la en les consultes d'atenció primària, a més fer el seguiment d'aquestes dones i en determinats casos aconseguir també la recuperació de les dones que han patit o estan patint violència masclista.